Benvinguts, benvingudes a Empordà Televisió, una nova edició del Què ha passat. Què ha passat a Castelló d'Empúries i Empúries Brava, què ha passat a la Vila i a la Marina. I com sempre, a la taula i a la cuina, a redacció, els meus companys. Jesús. Hola, què tal? Bé, animats? Home, i tant, ja comença aviat Sant Joan. Forts per afrontar la temporada? I tant que sí, tant que sí, tant que sí. Molt bé. I l'Ariadna, Bones. Ben trobada. Merci, igualment. Molt bé. Doncs, si us sembla bé, anem a proposar i espigolar una mica l'actualitat del municipi, que aquesta vegada ho comentàvem, que hi ha moltes notícies, si em permeten l'expressió, de jijijaja, que es nota que comencen a arribar l'estiu. Més disteses, de tant en tant ja va bé, també, no? Comença a venir l'estiu, bon temps, festes i... Exacte, la juerga una miqueta. Ara que toca vacances, més que res, i anar fent. Doncs això. De tota manera, ja cercarem alguna cosa una mica més seriosa a part d'aquestes notícies. I la primera que hem escollit, en realitat, comença aquesta setmana, el proper dissabte 15 de juny, que és el Mercat de Nit d'Empúries Brava, que s'estrena aquest cap de setmana, 17 anys del Mercat de Nit d'Empúries Brava. Josu, posa'ns el vídeo i després ho comentem. Un dels senyals que l'estiu s'acosta és la posada en funcionament del Mercat de Nit d'Empúries Brava. El mercat consta de 49 parades, 3 de les quals seran noves respecte a la passada edició. Una parada d'artesania marroquina, una parada nova de bijuteria i una parada de bosses i bijuteria. Sí, ja és el 17 any que tenim Mercat de Nit aquí a la zona central del passeig marítim d'Empúries Brava. Començarà aquest cap de setmana, però diguéssim quan hi ha més activitat, que hi ha en totes les parades, és a partir del cap de setmana de Sant Joan, del 23 de juny, fins a principis de setembre, o si la temporada es veu que va bé i que encara hi ha gent, s'allarga fins a finals de setembre. Llavors, cada any arribem a les 49 parades, que és, diguéssim, des d'aquí, aquesta zona que estem, fins a la zona de l'edifici Girasol, són les parades que hi quepen, perquè fan entre 4 metres i algunes de 2 metres, per tant, ocupem aquest espai i són les 49 parades que hi ha cada any. I amb ganes de començar la temporada i que vagi bé, perquè és un atractiu més que tenim aquí al passeig marítim, que els estrangers i els turistes quan venen tenen ganes de passejar i trobar articles, i el que mirem és això, que cada vegada que hi hagi una baixa intentar fer una mica de varietat. Aquest mercat diari cada any es converteix en un dels llocs preferits dels turistes per fer les seves passejades abans o després d'anar a sopar, ja que l'oferta de restauració del passeig és molt àmplia i aquest mateix indret també acull la majoria de festes i concerts de l'estiu. Molt bé, doncs ja hem vist, heu vist el vídeo, 17 anys, vol dir que els projectes quan tenen continuïtat vol dir que són bons projectes i que funcionen en principi, no? Sí, i tant. I has donat alguna volta? Em dirà que no. Sí, que hi he anat aquí, sí. No, a més trobo que està bé perquè el fer-se de nit jo crec que a l'estiu convida més a sortir aquella hora que no pas als migdies, perquè fa molta calor, i jo crec que això la gent ho agraeix, no? De vegades sembla que els vespres o així l'únic que pots fer és allò anar a sopar o sortir a prendre alguna cosa, doncs bueno, és una activitat més a davant de mar, que anima una miqueta tota aquella zona també, i jo crec que està bé, per això la gent hi va i per això porten 17 anys fent-ho. I convida, el que dius tu, l'Ariadna convida a passejar i després en tot cas anar a fer un toc o anar a sopar, o després de sopar anar a passejar, no Jesús? I un gelat. També. No, dona vida. Sí, no, és això que és un moment del dia que no fa tanta... És un reclam molt important. No fa tanta calor i jo crec que la gent, això, passejar amb una miqueta més de fresqueta. Cal recordar que el Mercat de Nit va començar el 2008 i si us fixeu bé, Castelló d'Empúries i Empúries Brava són dels pocs municipis a tota la costa catalana que no té top manta. I no té top manta perquè precisament el Mercat de Nit va ser un projecte que es va anar consolidant, però que el primer objectiu, a part del que digueu vosaltres, de retorn econòmic, de generar un atractiu nou passeig que abans al vespre no en tenia, era precisament mutar una activitat il·legal a legal, donar-li una bona imatge, buscar-li, fer marca, i tot això s'ha aconseguit, es va aconseguir pràcticament el primer o segon any, el 2008 ja pràcticament no hi havia top manta, en canvi el municipi que tenim a Roses, inclús sé que han vingut alguna vegada a Empúries Brava, han intentat mirar de
de replicar el model i no se n'han sortit. Però vull recordar que a Empúria Brava es parla del mercat de nit d'Empúria Brava i no es parla del Top Manta. I això ho volia posar en valor perquè quan les coses no hi ha problema, la gent ja no se'n recorda que no té aquell problema. O sigui, quan ja t'has curat d'una malaltia, sembla que no sempre has estat bo. No, no és així. I jo crec que això cada vegada hi irà més, que diu que hi havia 49, però al final això, perquè tot queda centralitzat a Sant Mori, no? I llavors allò queda col·lapsat. I llavors aquí hi ha molta gent a l'estiu, però molta gent. Té una explicació, I doncs més amplitud, i amb el passeig tan maco que tenim, ostres. Té una explicació, perquè posar un límit, precisament una de les coses, hi ha un seguit de criteris. Si us fixeu bé, tots tenen una llum blanca, posen la llum que no consumeix tant. I el fet de limitar les parades és perquè no passi com al mercat dels dissabtes o altres mercats, que allò vas donant llocs als llocs i no n'hi ha. I el passeig marítim, quan es va fer, ja es van posar unes caixes de connexió, perquè fixeu-vos bé que no hi ha la flexa, no hi ha el soroll, i està limitat un nombre determinat per no convertir allò en una altra cosa que se podia anar demà. De 49 o 50 els gestiones, els controles, està ben situat. Si fessis tot el passeig seria força ingovernable. Sí, és per aquesta raó, perquè si no poses límits a les coses te se'n poden anar de les mans. Ha sortit la regidora, l'Helena, han passat un seguit de regidors que han anat preservant aquest model i aquests criteris, però sobretot jo aquí vull agrair a en Jordi Reig, que va ser el primer tècnic que va començar al mercat de nit i que durant tots aquests anys ha sabut mantenir aquests criteris i aquests protocols que es van dissenyar, repeteixo, el 2008, i que per tant tenim el mercat de nit, ens ha arribat el mercat de nit fidel als objectius que es pretenien. Doncs moltes vegades també citem els tècnics en negatiu o buscant responsabilitats. Voldria posar en valor també el treball dels tècnics, en aquest cas d'en Jordi Reig, en positiu, perquè probablement si no haguessin donat continuïtat a en Jordi Reig, doncs el mercat no s'hagués arribat de la manera que ara ho veiem. I penso que és un valor a destacar. Quan una cosa surt bé, doncs cal dir-ho. Doncs me sap greu, no, però els espectadors diran avui serà un programa de tirar flors, Sí, avui vas d'aquí, jo estic sorprès. Rosa Rayo, gravin el programa perquè no tornarà a passar això. Algú... Està malalt, no es troba bé. Algú podria pensar que som part interessant. Li ha tocat massa el sol, però li ha tocat massa el sol. No s'ha acabat el programa, suposo que alguna sorpreseta tindrem, vull dir que... I algú pot dir, amb això no és parcial perquè igual és part interessada. No va per aquí la cosa, però està bé, quan una cosa funciona, no s'ha tocat, funciona, doncs perfecte. Per 17 anys, doncs 17 anys més, i que el Top Manta en tot cas ho pateixin altres municipis i en tot cas ho gestionin. Nosaltres, sortosament, es va poder solucionar i en tenim d'altres problemes, però aquest no el tenim. Ens anem al proper, que són, comentàvem, 4 dies, no de festes, d'activitats per celebrar Sant Joan a Castelló d'Empúries. Jo que en dic Pere sempre em queixo de que només se'n recorda de Sant Joan i per Sant Pere res de res. Però en tot cas, jo suposo el vídeo d'aquests 4 dies de festa d'activitats i ho comentem. Amb la Tecno Beach Fest, al passeig marítim d'Empúria Brava, el divendres 21 de juny, Castelló d'Empúries donarà el tret de sortida a 4 dies de celebració de Sant Joan. La revetlla, que enguany s'escau en diumenge, presenta una novetat, i és que l'encesa de la foguera es farà just abans de l'inici del castell de focs d'artifici, és a dir, uns minuts abans de la mitjanit. Sí, Sant Joan ja és ben bé aquí, el tenim a les portes, el programa evidentment està tancat i tindrem un cap de setmana ple d'activitats per una mica totes les edats. Tenim tant de concerts per al públic més adolescent i més jove, com també coses per la gent més gran. Evidentment el 23, la revetlla, tindrem la mítica arribada de la Flama del Canigó, a la llotja, amb la cantada d'havaneres i seguidament l'entrega de coca i vi dolç, com ja és una tradició instaurada.
I llavors, com a novetat, aquest any doncs, tindrem la foguera, que ja hi era altres anys, però l'encendrem just abans del castell de focs d'artifici per donar realment doncs, el tret de sortida a les festes d'estiu, a l'estiu, i doncs, que tothom arribi al bon temps, no?, d'una vegada per totes. La festa de Sant Joan és la festa dels Països Catalans i una nit en què es celebra el solstici d'estiu. Arreu del territori de parla catalana s'organitzen esdeveniments, com sopars populars, espectacles pirotècnics amb diables i bèsties, orquestres i grups musicals que fan ballar el públic, i no oblidem també que és tradició prendre cava i coca de Sant Joan. A l'inici de la temporada turística, aquesta festa captiva els visitants. Sí, exacte, el tema és aquest, no? Hem de tenir el vincle i les arrels d'aquí i més que res, també és una manera doncs, dels primers turistes que arriben, és una festa com molt senyalada, ja que és una tradició, no?, que està molt instaurada i esperem que sigui així per sempre més, no? I això també als turistes doncs, els agrada veure aquesta tradició, aquesta cultura, no?, d'aquest arrelament doncs, català. De divendres i fins dimarts les activitats programades són les següents. Divendres, festa tecno a la platja. Dissabte, 22a trobada de corals i concert amb la banda Neon al Passeig Marítim. Diumenge, visita guiada al matí i a la tarda, havaneres amb el grup Son de l'Havana, arribada de la Flama del Canigó i a la nit, a la platja, ball amb l'orquestra Saturno, encesa de la foguera i focs artificials. Dilluns a la tarda, sardanes a la plaça dels Homes i dimarts s'acaben les activitats amb la presentació del llibre Cançoner de l'Alt Empordà, recollit el 1927 per Joan Tomàs i Lluís Millet. Molt bé, heu vist la foto de govern, criatures incloses, la Flama del Canigó. Tu has vist alguna... perquè moltes festes ho fan a prop de casa teu. Sí. Has vist alguna vegada una foguera, diguem, allà a Castelló, dintre... perquè hem vist la foguera a la platja i ara... A mi, bueno, no em sona. No. No, jo per Sant Joan el que vaig a fer... Ara no me'n recordo l'any passat si vaig anar jo, no, però normalment sí, em vaig allò veure arribar la Flama i després anar a Empúria Brava, que és on te fan les activitats més festives, no? Per dir-ho així. Sempre que la... Correcte. Els focs artificials, el concert, així més de nit, així que ho fan a Empúria Brava, però vaja, a Castelló no ho recordo. Haurien de preguntes més vells, no? No ho sé. El Castell de Focs està molt bé per Sant Joan, no? Que és quan acaba la festa, no? Sí, jo crec, i a més, clar, és un moment de l'any que ja comença a ser animat, ja comença a haver-hi gent, a Empúria Brava ja es veu gent, llavors, bueno, anima una miqueta també tot això. És el tret de sortida. Sempre sí, a Castelló és com les activitats que fan a Castelló, va la gent del poble. Quan han repartit activitats més tradicionals a la vila i el concert i la part més lúdica de festa, que necessites més espai, doncs a la platja, està bé. Sí, cap problema. I tu? I aniràs? No, perquè treballes, esclar. Jo treballo. Ho diu amb pena. No, jo treballo, esclar. Pots venir a buscar la coca? Sí, ja pots venir com vulgueu, cap problema. Tens coca o no, allà? Clar que tinc coca. Sí, home, sí. Doncs res, convidar-los del 21 al 25 de juny a totes les activitats que han escoltat i que han vist aquí de Sant Joan a Castelló. Vaja, els aniran a convidant a coses, ja no es mouran de Castelló d'Empúria Brava fins al setembre, ja ho veuran, Home, activitats ja n'hi ha, per anar fent, vull dir que amb això no hi haurà problema. Moltes, i ara parlant també de festes, per alguns, per altres no tant, saben que hem passat unes eleccions, les eleccions europees, que en molts països hi ha hagut una bona xerbotada, com a França, per exemple, i aquí, Déu-n'hi-do, aquí a l'estat espanyol no ens aturem per la qüestió de xerbotar i de festa, i en tot cas sí que volem comentar els resultats en el nostre municipi, a Castelló d'Empúries, i en tot cas li demanarem a en Josu, el nostre regidor, que també ja està esperant que acabem el programa per agafar les vacances, que ens passi aquest vídeo. Amb un cens electoral format per 5.782 persones amb dret a vot, la participació a les eleccions al Parlament Europeu al municipi de Castelló d'Empúries ha estat d'un 32,93%. Amb una participació que no ha arribat a aquest 33%, Junts ha estat el partit més votat a Castelló d'Empúries en les eleccions europees, amb només 17 vots més que el PSC. Per darrere, el Partit Popular ha sumat 310 vots i Esquerra 288. Pel que fa a la ultradreta, Vox ha recollit 184 vots
i s'ha acabat la festa 65. Tot i la victòria respecte al 2019, Junts ha passat de 1.003 a 435 vots, perdent la meitat de suports, i el PSC, de 424, ha baixat a 418. En canvi, qui ha pujat ha estat el Partit Popular, ja que el 2019 va rebre 174 vots i aquest diumenge n'ha comptabilitzat 310, gairebé doblant els resultats de fa 4 anys. Esquerra Republicana de Catalunya, seguint la línia a les eleccions al Parlament de Catalunya, ha passat de 592 vots al 2019 a 288. Un altre dels partits que ha experimentat una lleugera millora ha estat Vox, que el 2019 va recollir 110 vots i ara n'ha comptabilitzat 184. Podemos és un altre dels partits que recula, passant dels 129 vots als 66. Ciudadanos, com a la resta del país, gairebé ha estat testimonial, passant dels 336 vots de suport al 2019 als 5 vots d'aquest diumenge. La jornada electoral ha transcorregut amb total normalitat tant a l'edifici de serveis d'Empúria Brava com al convent de Santa Clara. Recordem que en aquests comicis tenien dret a vot els espanyols residents al municipi, els residents absents que viuen a l'estranger i els estrangers de la Unió Europea residents al municipi. Bé, estàvem aquí comentant una mica la jugada, ara el nostre resident José ens ha preparat una miqueta els resultats perquè mentre anem parlant vostès ho veuran en pantalla, però en tot cas aquí veuen Junts, el partit més votat, que és qui guanya, però és que també dels que també perden més respecte a les últimes europees. El PSC, que queda segon, també perd, i en tot cas guanyen en vots, però no guanyen en resultat amb la suma total els partits de dretes. Diguem que quan el vent va en una direcció, doncs, en unes municipals els candidats poden millorar o poden perjudicar, però això et dona una mica de pistes, no? Però diguem que el primer titular seria que Junts guanya, malgrat que perd vots en relació a les europees. Però pot donar una mica de pista. Hi ha alguns que han votat 65, no sé quants, que han votat aquest nou partit d'ultradreta, d'ultra-ultra, que no sé, no vull dir, no, m'ho callo. Sí, aquest de s'ha acabat la festa, no? Que aquí a Castelló és molt adient això de s'ha acabat la festa, perquè precisament és tot el contrari. Ara comença. Ara comença la festa, no? Però hi ha 60 i pico ciutadans o ciutadanes del municipi que han votat aquest nou partit virtual, sense programa, amb un sol candidat, que no se sap els altres, tampoc ni el nom dels altres dos que han tret escons. Però 65, Sí, 65. 65. D'aquí plora la criatura, d'això em queixo, no? Sí que en tot cas volia fer menció, podem comentar, vostès des de casa ho poden veure, sí que em vaig mirar la participació, per si hi havia alguna explicació de per què Junts, PSC, Esquerra, sobretot Esquerra és qui ha fet una davallada molt important, no tan sols, ja no diria les municipals, sinó respecte sobretot, perquè ho hem de comparar respecte a les eleccions a les que són iguals, respecte a les europees, doncs és qui perd molt, no? Però esclar, la participació no arriba al 33%, però juntament amb Cadaqués, Castelló d'Empúries és el segon municipi amb menys participació de tota la comarca de l'Alt Empordà. Vol dir que la gent està molt poc motivada, ha anat poc a votar, i esclar, això en unes municipals que la gent està més motivada, doncs també... Jo ho dic perquè si algú vol fer similituds hauria de comparar... Aquestes anàlisis... Sí, amb les altres abans. Sí, a poc. En tot cas, comparem pomes amb pomes, que seria comparem els resultats de les europees amb les europees. No comparem el resultat de les europees amb les municipals o les generals o el que sí, hi ha corrents, hi ha pistes. Dius, bueno, el vent sembla que va... doncs els partits de dreta i ultradreta doncs sembla que guanyen en vots i en canvi altres doncs baixen, però bueno, comparem, diguem, igual, la participació sí que en tot cas molt més baixa que les anteriors europees i repeteixo, després de Cadaqués
si no vaig errat, ha estat el segon municipi amb menys participació. No havia tanta motivació a l'hora d'anar a votar. L'any passat hi havia en Puigdemont que s'havia de col·locar... És que van guanyar, van treure 1.000 i pico vots. Però és el que t'he dit, l'efecte Puigdemont, allò del vent que dèiem, no? És que és molt diferent, no té res a veure amb aquestes, no hi ha res. De 1.000 a 400, malgrat que continuen guanyant... La davallada del número de vots també és important. Clar, i la situació del país tampoc no és la mateixa, diguem-ne, no? Correcte. Per tant, la motivació fa que la gent es quedi a casa, no es quedi a casa... Hi ha masses votacions de seguides i la gent ja està cansada, també, malgrat que en aquestes ens estaven jugant molt. I el resultat en el Parlament Europeu ja veurem com va. Mira França, que se'n van unes eleccions i ja veurem en el Parlament Europeu, totes les normatives ens cauen d'Europa. I els països, més del 60 i pico % de normatives que fan, les han de fer perquè Europa decideixi una cosa. Per tant, és que crec que encara no en som prou conscients, els pagesos no en són prou conscients de què suposa unes eleccions europees, de que mani un grup o mani un altre. Però la gent les sent molt més llunyanes que això, que unes municipals, que unes catalanes. Sembla que no ens toca. Clar, que no són coses que no ens han d'afectar gaire i... En realitat ens toca més. Fins que ens toca de ple, dius, ostres. Digue'ls als pagesos, i si toca o no toca, no? Com moltes altres coses. És això que em dius, ja veurem com va i poder les properes la gent s'ho pensarà dues vegades i... No sé, jo crec que la gent està molt decebut. Al final, doncs això, és anar aprenent dels errors. Si ara veus que t'has equivocat perquè les polítiques que faran a partir d'ara a Europa et perjudiquen, potser quan et toqui tornar a votar a les europees sortiràs de casa. No, però en línia general, si tu veus la participació que hi ha, en tots els àmbits, no és molt gran. La gent està molt cansada per la inacció política que hi ha en general. Sí, però quan vegin això, el tema de les dretes a França, el tema de les dretes a Itàlia i com això pot afectar a la resta de països, doncs bueno... No, i perquè no en som conscients de que sí que ens afecten les eleccions europees. Ens dona la sensació que no van nosaltres. Clar, és això, que la gent les sent molt llunyanes, com si no fossin seves, no hi tinguessin res a dir. Bueno, doncs... ja veurem com evoluciona tot això. Sí, ho anirem parlant en tot cas al setembre i si us sembla bé i a vostès també ens anem a publicitat, 2 anuncis. No marxin que tornem a seguir amb vostès. Restaurant Rostisseria Hiper Montserrat podràs gaudir dels millors esmorzars, dinars i sopars. A més, compta amb una extensa varietat de plats per emportar, rostidor amb àmplies terrasses i aparcament propi. Ens podràs trobar al carrer Sant Maurici 401 d'Empúria Brava. Benvinguts altre cop a Empordà Televisió, el que ha passat de Castelló d'Empúries i Empúria Brava. Hem comentat els resultats electorals de la nostra vila, el mercat de nit d'Empúria Brava, els 4 dies de festa de hi-hi-hi-ha-ha de Sant Joan a Castelló i Empúria Brava, a la vila i a la Marina, i ara, si els sembla bé, ens anirem a l'època romana republicana, això sí, de la nostra vila, del nostre passat. Ens anirem uns quants segles enrere i en tot cas jo s'ho passa'ns el vídeo. Unes 60 persones no s'han volgut perdre la sortida cultural que ha organitzat aquest diumenge al matí l'Institut d'Estudis Empordanesos per conèixer les novetats arqueològiques de Sant Joan dels Erms. La sortida, que s'ha fet a peu, ha començat a Castelló d'Empúries, on s'han reunit tots els participants per dirigir-se cap a l'ermita de Sant Joan, que és dins del terme de Vilanova de la Muga, Parlada. A l'antiga parròquia de Sant Joan s'hi han explicat els resultats de les excavacions fetes entre els anys 2023 i 2024, de la mà dels arqueòlegs que hi han participat. Entre ells, l'arqueòloga Anna Maria Puig. D'entrada hem anat descobrint els orígens de l'edifici, que remunten ja en època romana republicana, pels materials que apareixen, no encara amb restes construïdes, perquè esperem un moment o altre poder localitzar com a Castelló, que ens ha passat, que hem anat trobant restes de materials però no hem trobat
no vam trobar construccions fins molts anys després, i penso que aquí també ens passarà un altre dia igual, no? Si no som nosaltres, seran uns altres, perquè ja tenim testimonis d'aquestes restes d'època romana republicana. Després ja tenim també constància d'una possible existència d'un mausoleu tardoromà, això ja segles IV-V aproximadament, d'una gent que s'enterrarien aquí, s'enterrarien en aquell lloc, que hauria estat totalment desmantellat i les pedres aprofitades per a construir també l'edifici preromànic de l'església. Aquests són els precedents que hem descobert, dels que no teníem constància, tot i que s'havien trobat alguns restes de sarcòfag que podrien ja apuntar cap a aquesta direcció del segle IV després de Crist. I també el que hem determinat clarament és que l'edifici, tal com el veiem, l'església tal com la tenim en aquests moments, és clarament l'edifici preromànic. L'edifici preromànic que es vesteix o s'aixeca en el mateix lloc d'una cel·la documentalment coneguda d'època visigòtica que podem remuntar al segle VIII, i que nosaltres amb excavació hem trobat el cementiri que s'hi relacionaria, un cementiri que va des del segle VIII finals fins al primera meitat del segle XI, per tant associat a l'església preromànica, i bé, després hem anat seguint les fases evolutives de l'edifici, hem trobat alguns nivells ja. De fet, els nivells romànics, diguem, els nivells que funcionarien amb la consagració de l'església del 1064, estan desapareguts, i molt probablement a causa d'aquesta altra fase que hem documentat molt bé, que és l'aiguat del 1421. Aquest aiguat va ser de greus desperfectes en la zona, va provocar fins i tot que tot el terreny quedés inundat, que hagués colgat amb una capa d'argiles potent, i que va fer que l'església, que estava tota ella envoltada i colgada d'aquestes argiles, s'hagués de aixecar per amunt, per sobre, doncs perquè era impraticable, i com que havia quedat molt aixetada per culpa d'aquesta aportació de terres que havia aixecat el nivell, doncs es va haver de reconstruir, de refer. I aquestes són les seqüències, les fases i les novetats més importants que hem trobat en aquestes excavacions. I ara què? Perquè aquests resultats donen peu a continuar pensant en aquesta Castelló d'Empúria romana, no? Sí, ara cada vegada tenim més dades de que aquest emplaçament no és més que un altre testimoni de l'ocupació que hi havia en època romana republicana al voltant de l'estany de Castelló. És evident, tenim Castelló, ja clarament, ben documentat amb aquests túnels coneguts, que són unes cisternes d'aquesta cronologia del segle II o abans, que tenen una pervivència llarguíssima. Tenim aquí a Sant Joan, a 1 quilòmetre de Castelló, 1,5 quilòmetres encara no de Castelló. Segurament també tenim restes a Vilanova de la Muga, tenim restes a tot el vol de l'estany de Castelló i fins a tota l'altra banda anant cap a Roses ja. Per tant, és un territori ocupat, fins ara desconegut, que ja podíem suposar que hi havia alguna cosa. A més, un terreny molt fèrtil, molt interessant, amb aigua abundant, amb fauna, era riquíssim. Per tant, havia d'estar ocupat. I ara tenim testimonis. Acabada la visita, s'ha tornat cap a Castelló, on els mateixos arqueòlegs han explicat la recerca feta a la zona a l'entorn de la Basílica de Santa Maria, que ha proporcionat resultats molt interessants. Aquesta mateixa visita es repetirà el dia 16 de juny, aquest cop amb sortida des de Vilanova de la Muga. Molt bé. Tu hi aniràs, ho tens pendent? Sí, perquè a Castelló no vaig fer la sortida des de Castelló, però com s'ha vist ara, s'ha comentat al final a la notícia, aquest cap de setmana, aquest diumenge, tornen a fer una sortida, en aquest cas des de Vilanova. Llavors, bueno, s'ha d'apuntar la gent per registrar la inscripció. Hauríem d'explicar aquest tema de per què es fa una sortida de Castelló i després es repeteix la mateixa sortida per la part de Vilanova, no? Des de Vilanova? Bé, perquè tècnicament Sant Joan dels Herbes és terme municipal de Peralada. Sí, Vilanova, administrativament, diguem que històricament i a nivell de bisbat sí que... Pertany, diguéssim, a la parròquia castellonina, no? S'apropa més a nosaltres, però geogràficament avui delimitant els termes municipals doncs pertany a l'altre costat, al poble veí, diguéssim. Per Vilanova, per poc, però és així. Correcte, llavors aquest diumenge fan la sortida des de Vilanova, es farà el mateix des de Vilanova fins a Sant Joan dels Herbes, allà es farà la visita amb l'explicació de les excavacions que s'han fet i llavors en aquest cas es farà una visita
a l'església de Vilanova, l'església romànica, on es parlaran de la restauració de les pintures que hi ha allà, que són bastant xules, haig de dir. Les pintures de l'església de Vilanova parles. Jo els he anat a veure, són espectaculars per qui no hi hagi vist, malgrat que la restauració de la part... Són restaurades, eh? Sí, la restauració de la part inferior van fer un nyap en el seu moment. Ostres, ara les hauria de revisar perquè no recordo, però... Clar, estan molt bé, però hi ha una restauració no d'ara, eh? Doncs poder t'interessa venir perquè qui farà la visita és la restauradora. Però no és aquesta restauradora, no és aquesta restauració, sinó la restauració que es va fer fa molts anys, que a vegades saps que... Bueno, quan es fan restauracions a vegades, bueno... Però les pintures romàniques hi són molt poc conegudes. I fer una restauració no vol dir que allò quedi per sempre tal qual. Les restauracions moltes vegades, en aquest cas poder pintura, són coses que s'han d'anar fent de tant en tant perquè, bueno... Mira aquella senyora que va agafar un pinzell i es va posar a restaurar aquells quadres. No feu això, sisplau. Això no. Això no. No, però és cert que els tenim molt a prop i no són gaire conegudes. No, jo crec que la gent ho desconeix bastant i bueno, en aquest cas és una opció més de poder anar a visitar perquè és una església que si no de normal i a més amb explicacions i tal i això que es fan visites també haig de dir. I explicaré una cosa, la il·luminació que veuràs de les pintures, la il·luminació l'ha fet i l'ha pagat un grup de voluntaris, de fidels de Castelló d'Empúries. No diré noms perquè no estic autoritzat a dir-ho. És que hi ha coses que no recordo perquè les vaig veure ja fa temps. Però l'il·luminació i la instal·lació doncs se n'han cuidat, com aquí a Sant Joan, que saps que ja fa uns anys també un grup de voluntaris va dedicar a netejar tots els voltants de l'església i a pintar-la des de dintre perquè estava en males condicions, una mica descuidat. Doncs aquí a Vilanova hi ha una part que l'ha fet gent de Castelló. No ho sabia jo, això, gent de Castelló d'Empúries. Que sap de tot. No. Bueno, però que si no... El que passa que, escolta, intento estar... Els animem també. Tenir antenes i que te ho expliquin, escoltar, i que t'ho expliquin. No, vull dir, animem també la gent de Castelló, els que no coneguin l'església de Vilanova, doncs bueno, és una opció aquest cap de setmana de poder visitar-la. Oh, i tant. Escolta'm, estem parlant de segles molt antics, de l'època romana republicana, del segon segle, de la primera meitat del segle I abans de Crist. Sí, segle II, segle I abans de Crist. Poca broma, poder datar la presència històricament, encara que potser les restes són febles, no? Perquè estem en una zona també d'aiguamolls, però poder datar l'existència crec que és important com a historiadora. El que s'ha trobat a Sant Joan el que fa és confirmar una miqueta aquesta existència ja humana en aquesta zona, en aquesta època. Venim de les excavacions que es van trobar al convent de Sant Agustí, que van ja posar en aquest mapa cronològic Castelló a aquesta època, i llavors amb les excavacions de Sant Joan dels Rems el que venim és a confirmar això. I això està molt bé. Has visitat aquestes cisternes tan impressionants que hi ha aquí a Sant Agustí, que s'han recuperat? Jo a Sant Agustí, el que són la part dels túnels, hi he estat, però jo crec que hi va ser, ostres, estic tenint de memòria, abans que sortís la notícia d'aquestes troballes. Cal dir que fan visites guiades, quan estiguin mirant l'agenda de quan en quan... Sí, en l'agenda surten, perquè jo les he vistes, haig de dir. Sí, jo les he vistes a l'agenda, per tant s'ho poden mirar perquè hi surten. Molt bé. Escolta, l'arqueòloga que hem vist fent tota l'explicació, que cal dir que crec que està organitzat això per l'Institut d'Estudis Empordanesos, és l'arqueòloga que ha gratat a casa teu, deixa'm-ho dir així. A la sinagoga és qui ha estat allà, I mig Castelló. I mig Castelló, per no dir pràcticament quasi tot Castelló. Exacte. A més també ho fa no només com a arqueòloga que ha treballat en aquestes excavacions, o que les ha dirigit, sinó com a presidenta de l'Institut d'Estudis Empordanesos que és, doncs bueno, aquesta doble funció... Per tant, haurem d'esperar que surti els nous annals. No hi ha ningú millor que us pugui explicar arqueològicament parlant Castelló que l'Anna Maria Puig. Segur, perquè pràcticament ha estat a totes les... Per això. Sí o no? Dic, haurem d'esperar... Es coneix millor el subsol de Castelló que ningú altre. La que més. Haurem d'esperar els annals, la publicació dels annals, a veure quin article ens treu i quina explicació ens treu, no? Repeteixes que la gent que estigui interessada el proper dissabte o diumenge? Diumenge. Aquest diumenge serà.
A Castelló o Vilanova? No, s'han d'apuntar a través del correu electrònic, si no Però recordo malament. on? A l'Institut d'Estudis Empordanesos. Perdona, ara no recordo el correu pròpiament, però si busquen als Instituts d'Estudis Empordanesos i allà ho trobaran. Molt bé, doncs a Empuriabrava no han fet excavacions arqueològiques, No, però si en fan, ja en que troben, no? Bueno... No dic res, vull. Siguiente pregunta. Sí. Que diu, Empuriabrava. No. I que no sé. Estava buscant... No ho diré. És que clar, ja... Escolta'm, Josu, que ens hem anat molt enrere a l'època romana i no sé com anem de temps. Com anem de temps? Doncs... Perdó, torna-m'ho a repetir. Seran bones notícies. Val, ens queden 12 minuts. Ho dic bé? Sí? És que està molt lluny, està a Sant Joan dels Ens quasi, I per això em veuen aquí, i, bueno, doncs fem una cosa, 12 minuts. Escolta'm, Josu, passem de la piscina del Cau, que aquest estiu, un estiu més, serà refugi climàtic per un preu molt mòdic, per tant, qui estigui interessat vagi a la pàgina web de l'Ajuntament. Aquest estiu es podrà anar allà a refrescar o passar l'estona a la piscina del Cau, que saben que estan a davant del Turibi Duran, d'acord? Dit això, passa amb el vídeo de les llises mortes a la desembocadura de la Muga i també al Fluvià i diguem la notícia perquè, a més, la van treure nosaltres i el diari de Girona i volia fer una mica menció de tot plegat. Peixos surant a l'aigua o podrint-se a la vora del riu. Aquesta és la imatge impactant que es pot veure a la desembocadura de la Muga des de fa unes 2 setmanes. Des de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'està en contacte amb l'ACA i el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà per esbrinar el motiu d'aquesta alta mortalitat, que curiosament només afecta les llises i que també s'ha donat a la desembocadura del Fluvià. Ben bé, no se sap. Bueno, hem tallat aquí perquè la regidora ja explicava que no se sap, que estava en mans de l'ACA, que del Parc Natural, que estaven fent proves. Posa'm la notícia que te va sortir també en el diari de Girona, que també es recollien les declaracions de l'alcalde de Sant Pere Pescador, el senyor Badosa, que deia el mateix, que només apartava les llises, que l'ACA estava analitzant què passava, que podia ser un bacteri, però en realitat no se sabia, però sí que afectava, hi havia moltes llises mortes a la Muga, Fluvial, Rec Sirvent, i inclús algun dia d'aquestes darreres setmanes a la platja, perquè esclar, la Muga, les llises és un peix que es mou entre aigua dolça i aigua salada, depèn, i també a la platja també hi havia molts peixos morts. Què pot passar? Que si continua així, doncs els ajuntaments s'hauran d'espavilar en treure els peixos morts perquè arriba l'estiu, la calor, l'imatge... Una mica tot. Una mica tot, no? I el club de rem d'aquí d'Empuriabrava, que està a la desembocadura, doncs abans d'anar a fer les seues activitats, estan molts de dies traient aquests peixos. Volíem fer menció d'això. No sé si te va arribar la notícia. Sí. Sí, però és molt estrany, però encara no en sap, tu saps a què és degut? O encara no se sap? I us penseu que ho sabrem? Aquest seguiment que diuen que fan els polítics darrere de l'ACA, darrere del parc... Miri, fem una cosa, el mes de setembre, el mes de setembre quan tornem, a veure si vostès veuen en els mitjans o que surti alguna administració o algun regidor o regidora, alcalde o alcaldessa, que ens vingui a dir l'ACA hem estat seguint aquest tema perquè ens interessa, perquè volem saber, i ha passat això. O bé si faig una aposta, que no sabrem res. Haurà de trucar en Verdalet, que vingui un moment... No, haurem de trucar nosaltres i ens diran no en sabem res, hem de trucar. Encara s'està investigant i ja està. Els resultats no són concloents. Si no tornen a haver peixos morts, escolta'm. Ja està. Sí, ja està. Ho dic en broma perquè avui no és l'últim programa i estem de festa, no? Nosaltres, però passarà, molt probablement, passarà això. Donem-los el benefici del dubte una mica, que sempre intentem també... No, jo m'ho apuntaré, i el mes de setembre
me sortirà l'alerta, em faré alguna trucada i veuràs que ens sortiran, no sabran res, no ens diran pas de Can Borges Llises. És pràctica de l'administració. Deixem-ho aquí. Escolten, Josu, ens anem a publicitat i ja anem pel darrer tram del programa, et sembla bé? Sí? Doncs res, 2 minuts, no marxin, Fins ara. Restaurant Rostisseria Hiper Montserrat podràs gaudir dels millors esmorzars, dinars i sopars. A més, compta amb una extensa varietat de plats per emportar, rostidor amb àmplies terrasses i aparcament propi. Ens podràs trobar al carrer Sant Maurici 401 d'Empúria Brava. Ben trobats altre cop el que ha passat de Castelló d'Empúries i Empúria Brava. I entrem a l'últim tram i aquí tenim l'agenda d'activitats, el què passarà, que l'Ariadna ha estat aquí escollint alguna proposta. Escolta, mentre l'Ariadna els explica, Josu, ens expliques l'enllaç de l'agenda municipal de la web de Castelló i tu mateixa, Ariadna. Jo el que he fet ha sigut començar per les activitats que estan programades penjades a l'agenda que venen o que tenim més a la vora, començant per les d'aquest cap de setmana. El dissabte, dia 15, a banda de les activitats que ja es fan habitualment durant l'estiu i a més que també sortiran a l'agenda, jo vaig a les activitats que són d'aquestes diríem especials, per dir-ho així. Doncs aquest dissabte 15 de juny es fa a les 10 de la nit a la sala polivalent, si ho tinc ben apuntat, 32è Festival de Dansa. Ara veurem, mira, Josu, explica'ns aquí el Festival de Dansa. Aquí. 32è, ho tinc ben apuntat, sí. Molt bé. Doncs que és una activitat més que s'ofereix aquí a la vila, que es fa a la sala polivalent i si la gent té ganes d'anar... A partir de les 10. M'agrada el cartell, és maco. Sí, és com animat, no? Sí, com nosaltres. Com el programa d'avui. Doncs que organitza això, l'espai en dansa. Molt bé. Doncs això anima la gent que si no hi han assistit mai, tenen ganes de fer alguna activitat així un dissabte al vespre i no saben què fer, doncs poden anar a la sala polivalent, s'entretindran una miqueta veient aquest espectacle de dansa. I sense anar més enllà, el diumenge, dia 16, l'endemà... Ho tenim al costat. Això mateix, just al costat, aquesta activitat. Fira del Camp a la taula. Sí, que si tinc ben entès és la renombrada Fira del Pa, que ja queia això el primer o segon cap de setmana. Sí, posen com a títol Festa de la Sega perquè van amb una màquina i seguen el blat. Correcte, fan això com a mostres de maquinària agrícola. Doncs es fa aquest diumenge dia 16. Mira, Josu, para't un moment, perquè aquí veig, Ariadna, que hi ha fira artesana, taller familiar, esmorzar popular, visita guiada, exposicions, diverses activitats. O sigui, hi ha per tots, per tothom, de tots els gustos, per totes les edats. Podeu triar l'activitat que més us agradi o simplement fer una volta. Probablement des de la farinera també es farà algun tipus de descompte per visitar el museu a tots aquells que els interessi. I més que res també és una activitat que dona una miqueta de vida al poble, d'entrada a l'estiu, a la gent que no està acostumada a veure aquest tipus de maquinària, jo trobo que també és interessant veure-ho. I serveix una mica també per visualitzar les arrels a la gent jove, no? L'activitat del camp, apropar-nos una miqueta més al camp. Provaran el pa de tramuntana fet amb farines de cultivades aquí als aiguamolls, són varietats antigues que es van... És que mira, jo aquest blat, cada dia quan surto el tinc al costat de casa. I quan porto el gos me se posa pel mig del blat. I aquest blat l'he vist aquest any, l'he vist créixer, dic, creixerà, no creixerà, van arribar les pluges, ha crescut, les espigues he de dir que estan molt planes,
que crec que faran una bona collita, cosa que era impensable fa Quan parlàvem de la sequera... un temps. No ha fet molta tramuntana, perquè aquest blat, la canya la té una mica feble, té tendència a doblar-se, a jupir-se, però la veritat és que estan molt bé, molt ufanoses, i crec que els anirà bé als pagesos aquest any que conreen aquest tipus de blat. Sí, a més, concretament, si ho tinc ben entès, són varietats antigues que es van reintroduir a instàncies de la cooperativa agrícola. Dos varietats que el projecte ve també del 2008, ho sento, però és que me toca. Se m'ha posat medalles. No, aquesta no em toca. Ah, no? Però ho coneix de primera mà, també, ho coneix de primera mà, la iniciativa d'aquesta reintroducció. Toca a la Montse Escotia i en els tècnics d'aquell moment que van arrencar aquest projecte del pa de tramuntana, de les farines, de parlar amb els pagesos. Lògicament es va buscar, perquè no podia ser d'una altra manera, el tema de la cooperativa, i a partir d'aquí tot això ha anat arrencant, agafat vida pròpia. Però escolta'm... No, i aquest blat dona això... Què vol que els hi digui? El pa de tramuntana és un producte també, diguéssim, com de casa ara, no? Vull dir, per tant, també... He vist algun reportatge, no sé si fan una pel·lícula, un reportatge explicant tot això, i sí que... Jo hi estava, però molt de costat, però conec els detalls. I me van donar a provar el primer pa de tramuntana, els primers pans, ens els van donar a provar, encara me'n recordo que tenien una figura diferent i un pes diferent el que es pot veure ara en les fleques tradicionals. Però era un projecte molt ambiciós que ha estat un èxit i que va molt bé i que l'han sabut fer créixer, i me n'alegro, i crec que han fet un reportatge, una pel·lícula, com a mínim per les xarxes he vist alguna cosa, i precisament me va agradar veure que sortia per allà, com a mínim el que vaig veure jo, la Montse Escotia. Doncs sí, bueno, això també animem a la gent que no l'hagi tastat que el provi, perquè està molt bo aquest pa. Sí, el que passa que les farines són les mateixes, però després cada flequer li dona... Sí, perquè jo he fet algun tast diferent i lògicament es nota la mà del flequer. No em vull dir competició, perquè no sé quin nom té, però es fa com una mena de trobada de totes les fleques de les comarques de Girona que fan pa de tramuntana, que òbviament no són totes, sinó només aquelles que compren aquesta farina, per triar quina fleca fa el millor pa de tramuntana. O sigui, no vull dir una competició, no sé si és una competició com a tal o no, però se'ls dona un reconeixement a la fleca que fa el millor pa de tramuntana. Bueno, un tast. Sí, no? Aniràs, Pere? Un jurat gourmet que designa un guanyador. Però sí, vull dir que... Encara no sé el que faré el cap de setmana. Però és un bon pa que acompanyat d'un bon oli allò entra molt bé. I amb farines fetes aquí a Castelló. Sí, i tant. Cal aixecar el dit i anar-lo recordant, això també. Què més tenim? Què més? Doncs ja entrada la setmana que ve, el que no sé si és el primer o no, però ja és una entrada a l'estiu amb el tema dels concerts. Es comencen ja a fer concerts a l'església de la Basílica de Santa Maria dins el marc d'aquest del Mediterranean Guitar Festival, que com sabrà la gent de Castelló ja és un festival que es fa habitualment durant els estius a Castelló, que va alternant concerts entre setmana i concerts de caps de setmana poder més grans. Comença el 18 de juny a les 9. Ara el tenim, 18. Aquest concert? Correcte. El de Mediterrani. Aquest. Es comença aquest festival que la gent de Castelló segurament alguns ja el coneixeran, ja els hi sonarà el nom del Mediterranean Guitar Festival, que van portant diferents tipus de concerts a l'església. En aquest cas comencen aquest 18 de juny amb un duet de guitarra amb tribut a Paco de Lucía. Llavors, també això dona un tret de sortida a l'estiu. Durant el mes de juny, juliol i agost i setembre, si no recordo malament, es seguiran fent concerts dins aquest marc del Mediterranean Guitar Festival. Vull dir que a la gent que li agrada això, concerts de guitarra i de més, doncs tenen aquí una opció per assistir i conèixer també una miqueta l'església, aquells que no la coneguin. Molt bé, doncs qui vulgui, qui estigui més interessat, agenda municipal, entrar a la web de Castelló d'Empúries i allà ho trobaran tot. Ja han vist que els hi han passat per pantalla, poden clicar i trobar tota la informació. Jo volia dir, a veure, el dia 8 de març del 2018, mira,
2008, 2018, tot acaba amb 8, varen començar a fer el que ha passat. Per tant, són 5 anys, i ho vull recordar perquè acabem la temporada, són 5 anys, però saben que les temporades acabem ara a l'estiu, ens agafem uns mesos de vacances, alguns, no tots, i tornem a arrencar. Si ens roben el programa, si ens roben el contracte, doncs tornem al setembre, tots vostès. Però volia recordar que són 5 anys i volia recordar que vam començar aquesta aventura amb en Jordi Reig i en Vicenç Comas i la Cristina Romero. Ara hi ha a redacció i a cuina, que dic jo, en Jesús i l'Ariadna. En Josu, que vostès no el veuen, jo alguna vegada l'escolto, el sento, però volia fer un agraïment a totes aquestes persones que sense ells aquest projecte no tira endavant. I per suposar de tots vostès, perquè són dels programes més vistos cada any, cada temporada, i això doncs també cal agrair-ho. I ho volia fer abans de que no acabéssim aquesta temporada i no ens tornéssim a trobar fins al mes de setembre. I ara us he de preguntar a vosaltres i a en Josu, tinc temps de fer el racó de pensar o no? A l'últim. Són 2 minuts, 1 minut i mig, doncs va, escolta'm, passa'm el vídeo, va. El grup de Junts per Castelló d'Empúries i Empúria-Brava en el darrer ple ordinari va presentar 2 mocions. La primera relacionada amb els plàstics dels mercats municipals i la segona amb la multireincidència de delictes. Les 2 representants d'aquest grup, Dolors Barceló i Raquel Domínguez, valoren el fet que només se'n va aprovar una i també aprofiten per mostrar el seu posicionament sobre la rehabilitació de la sala municipal. La primera moció que vam presentar va ser sobre els plàstics als mercats de Castelló d'Empúries, és a dir, principalment al mercat d'Empúria-Brava. Nosaltres fa molts anys que veiem, dissabte rere dissabte, com tota la platja, tota l'avinguda i també part de la desembocadura de la Muga s'omplen de plàstics abans que els serveis de neteja siguin a temps de recollir-los. Evidentment que fan la seva feina, però creiem que aquesta és una contaminació constant i una contaminació greu de l'espai natural i, a més, una imatge deplorable d'aquest front marítim. I, per tant, vam presentar una moció que repescava una mica tot el que ja hi havia legislat en relació amb els plàstics, perquè realment hi ha una ordenança, el que passa que no s'aplica, i vam demanar a l'equip de govern que volem anar tots en el mateix sentit, que hi hagués una unanimitat. Ho van acceptar, van modificar un parell d'entrades o un parell de punts de la moció i vam aconseguir un consens en aquest aspecte i vetllarem perquè es compleixi realment. L'altra moció feia referència a la multireincidència. Evidentment, les posicions polítiques no ens van sorprendre, hi ha molta gent a qui li fa por parlar de seguretat, a qui li fa por afrontar la problemàtica social que hi ha, i nosaltres vam dir en el ple que no ha de fer por, perquè si nosaltres no fem un discurs honest en relació amb això, el faran altres grups que potser són més radicals que nosaltres. És a dir, nosaltres què volem? Que una persona que sigui multireincident, i no estem estigmatitzant a cap grup ni a cap col·lectivitat, sinó una persona que sigui multireincident, que entri per una porta i surti per una altra i que vagi delinquint habitualment i de manera reiterada, tingui un altre càstig que no sigui el que realment s'està produint ara, que és molt poc rellevant. Bé, altres qüestions a destacar Ara, mire, m'han enganxat fent això, perquè en realitat el vídeo que volíem passar només el primer tram, on t'explicaven que el grup de Junts havia presentat una moció i que aquesta moció va estar aprovada per tots els grups del plenari. I sempre enviem el racó de pensar, a vegades intentem sempre fer-lo en positiu, però sempre són coses a millorar. I en tot cas ens va agradar l'últim ple, perquè no dic que va ser un ple teletubi, perquè m'entenguessin, però va ser un ple molt amable, que tots van tenir respecte, es van poder interpel·lar, es varen comunicar i no va haver, diguem, segons quins egos desfermats i segons quins discursos amb un to una mica massa elevat, i en tot cas, doncs, crec que aquesta és la línia que haurien de seguir tots plegats, govern i oposició. I crec que és una bona notícia que un grup de l'oposició presenti una moció i que tots els grups li votin a favor. Per què volien treure només el primer tram? Perquè en realitat l'altre no ens interessava, no era el tema del racó de pensar. El racó de pensar era el tema de les bosses de plàstic.
perquè aquests 5 anys, des que portem aquí fent el programa, estem repetint el mateix, amb la Cristina sobretot, amb el tema de les bosses de plàstic, sobretot en el mercat d'Empuriabrava, perquè allò se'n va mar, perquè és una desfeta, no només és un tema de mala imatge, és un tema de costos de neteja, i està en contradicció amb la mateixa ordenança i normatives, no només europees, estatals de Catalunya, sinó normatives municipals que ens hem dotat. I aquestes normatives municipals, el que ve a fer la moció és dir, si estem tots d'acord, que sembla que sí, complim-los, fem-los a complir. I en tot cas, sí que enviaré el racó de pensar al govern i una mica a la senyora Elena Solana, perquè en el ple em va donar la sensació, ella mateixa va manifestar, que no posaven sancions, que no els agradaven les sancions, que volien fer més campanyes pedagògiques, i en van fer una, ara diuen que en tornaran fent una altra, per tant, està molt bé posar una paradeta, repartir bosses, fer una notícia aquí a Empordà Televisió que han repartit bosses i que no han d'anar amb bosses de plàstic en el mercat, però en realitat no és el consumidor, sinó és quan jo compro la parada que no em donin una bossa de plàstic. L'any 2019 el mercat d'Olot va prohibir les bosses de plàstic i ja s'ha acabat el problema, perquè apliquen la normativa. Qui no aplica la normativa li posen una multa, i si segueixen sense complir-la es queda sense la parada. Doncs escolti'm, jo que no aparco malament, no em fan una campanya pedagògica perquè no aparquin malament, em posen una multa. Doncs faci el mateix en el mercat, en els paradistes, és molt fàcil. A més, aquí no hi ha administracions, totes les competències són 100% municipal. Si hi ha bosses de plàstic en el mercat dels dissabtes és perquè l'Ajuntament no fa el que ha de fer. Ara que ja s'han posat tots d'acord i han aprovat una moció que recopila tota aquesta normativa, doncs l'únic que han de fer és fer-la complint els paradistes. En qui para i qui no para, qui no compleix, doncs no pot parar. I per això fem el racó de pensar una cosa molt positiva, l'actitud del ple, aprovar una moció tots junts, i l'altre en el racó de pensar que qui tingui competències se senti i els apliqui, que és fer complir aquestes normatives, perquè no en fem prou dient sí, ho hem de fer, sinó que les coses també s'han de fer. I aquí acaba el racó de pensar d'aquesta temporada. Ximpunt. És que són 5 anys, Són 5 anys amb la Cristina, anar dient i anar posant exemples de Tarragona, d'Olot, de dir canvia la normativa. Abans era, és que és que hem de canviar la normativa. Després quan teníem la normativa, és que hem de fer campanya pedagògica, vale. I ara és que ens sap greu posar, escolti'm, jo com aparco me posen una multa, però si vostè paradista està donant una bossa de plàstic, doncs vostè no pot fer-lo. Bueno, però acabem bé, ara comencem l'estiu. Això. Jo no dono la raó a ningú. Continuem tinguent... Tu no me dones bosses de plàstic quan vinc a buscar... Mai, no, nosaltres ho tenim prohibit, ho tenim prohibit. I si ho tens prohibit... Hombre, això però fa molts anys, I ho compleixes? Hombre. Doncs si tu ho compleixes també ho poden complir els altres. Sí. No, això està clar. Si no, jo aparcaré malament i diré, és que no requereixo una campanya pedagògica, no m'ho han explicat, però m'ho tornin a explicar que no puc aparcar aquí. Ja està. Donin temps. Sí, més temps, sí. Veuràs que traurem la notícia. Aviam què passarà després de l'estiu. Traurem una notícia que veureu una carpa un dissabte i veurem la regidora repartint bosses i explicant. Si a mi no m'ho té que dir. Li ha de dir a qui em ven el producte que no em doni la bossa de plàstic. Què en fem? D'una altra carpeta, una altra notícia i una altra jijijaja. Compleixin l'ordenança, si no, no facin ordenances. No cal. Ja està. Escolta'm, que en Josun dirà tu tampoc compleixes, multa, i tindrà tota la raó. Jesús i Ariadna, ens anirem veient, no? I tant. Si ens renoven ja us ho diré, si ens renoven o no. Bueno, mira. I a tots vostès moltíssimes gràcies i fins al proper mes de setembre. Me'n descuidava. Vaig fer un comentari del tema d'aquells talls de circulació, que em va trucar el tècnic, que es va sentir afectat, vaig estar parlant amb ell, i me va enviar una informació, em continuo dient que els comentaris són certs, els que vaig dir, no els retracto, era una opinió i una proposta de millora, però sí que en tot cas hi ha unes matitzacions, uns aclariments, que quan els acabi de contrastar
li prometo que el mes de setembre, en tot cas, ho acabarem d'explicar i si se li ha de donar satisfacció, li donaré satisfacció amb la part que li pertoca, d'acord? Dit això, és que si no ja me'n despistava. Fins al mes de setembre i moltíssimes gràcies. Bon estiu i fins al mes de setembre. Bon estiu a tothom.